No fa gaires anys, el que els estic dient ara ja ens va tornar a passar. Per la falta de consens del territori, l'Estat va deixar d'executar la continuació de la construcció de la A7. No volem que es torni a repetir el mateix. I es va suspendre l'execució, recordem-ho, per falta de consens al territori. No volem que ens torni a passar el que va passar fa anys enrere a la A7. Fins que Salut no es pronuncia sobre si opta per l'ampliació i rehabilitació del Verge de la Cinta o bé abandona aquesta idea i opta per un hospital nou, cosa que des d'Esquerra demanem encaridament que aclareixi de manera urgent, és evident que l'Ajuntament de Tortosa no pot iniciar els tràmits que demana la moció que va presentar Ciutadans i Movem. I això ho saben, o com a mínim ho haurien saber els promotors de la moció, el senyor Albacar i el senyor Jordan. Amb aquestes imprecisions de redacció deliberadament intencionades no fan més que afegir encara més confusió al debat sobre l'ampliació de l'hospital o sobre l'hospital nou. A Esquerra Republicana no ens trobaran alimentant aquestes confusions. Defensarem l'opció que suposa una solució real i efectiva al problema. Esquerra Republicana, ja ho hem explicat moltes vegades, vam fer una proposta des del Departament de Salut per a poder afrontar les necessitats del territori de forma immediata. Ho hem explicat per activa i per passiva. I si avui aquesta solució no està damunt de la taula, algú ha de sortir i ho ha de dir. El Departament de Salut ho ha de dir. Per tant, des d'Esquerra Republicana exigim una proposta viable i que solucioni de manera ràpida els problemes de salut al territori. Cal una resposta ja. I ja n'hi ha prou de mercadejar en el futur de l'Hospital de Tortosa i és urgent que el Departament de Salut presente ja quina és la seva proposta. I des d'Esquerra Republicana, sense cap dubte, el que volem és una solució. Per tant, arribats ja en aquests mesos en què s'hagués hagut de presentar aquesta solució i no s'ha presentat, estem oberts a sentir totes les propostes. Però aquestes propostes, com ja he dit, requereixen que sigui una solució ràpida, immediata i que doni solució als problemes que tenim ara. No una proposta que no sabem quan arribarà. Per tant, nosaltres que ens facin el plantejament i en aquest plantejament que ha de ser viable i que ha de solucionar els problemes de salut del territori, li donarem suport i d'aquí la nostra abstenció.